La plaça del Rellotge del barri del Fondo ha estat l'escenari per la primera edició de la mostra Els sabors del món. Es tracta d'una iniciativa organitzada per l'associació Fondo Comerç, amb el suport de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet i del Centre de Normalització Lingüística L'Eure, i que pretén donar a conèixer productes i plats de procedència ben diversa. Durant tot el dia s'han degustat productes gastronòmics de diversos països, com l'arròs au gras de Guinea Conakry o l'ocre al curri de Pakistan, i que es poden trobar de manera habitual en aquest barri colomenc on un 45% de la població és immigrant. A la mostra s'han pogut tastar fins a 30 receptes diferents i on la cuina autòctona i de la pròpia ciutat també ha tingut el seu espai, amb melmelades i confitures, la cervesa a Cap Foguer o la botifarra brisa de Cal Nen. La terminologia de les receptes dels sabors del món ha estat adaptada al català amb l'assessorament del Centre de Terminologia de la Generalitat de Catalunya. La jornada també ha estat animada amb diferents activitats per a tots els públics, com una trobada fotogràfica o un concurs lingüístic amb els aliments com a protagonistes i diversos jocs de taula per als més petits.